música, història i humor s'uneixen per a recordar la millor banda còmica del món. Catarroja commemora el centenari de la banda L'Empastre, una agrupació còmica, taurina i musical desapareguda l'any 2000, amb una exposició a la Casa de la Cultura de la localitat que mostra part de la seva història. La comissió Un tall d'empastradors, organitzadora dels actes i formada per antics músics de la banda, compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Catarroja i el patrocini de la Diputació de València. El músic Juan Artola és l'impulsor d'aquesta mostra. Aquesta exposició està muntada per a que pugueu encontrar vestigis de la banda de l'Empastre, des de records, materials musicals, gràfics, fotos, cartells. Per tant, és tota una possibilitat de reencontrar-se en el patrimoni del poble de Catarroja i del poble valencià. La banda de l'Empastre va actuar en teatres, circs, places de bous, ràdio i televisió i va recórrer escenaris de les principals ciutats i capitals d'Europa, el nord d'Àfrica, Sud-amèrica i Estats Units. Vicent Esteve, antic membre de l'agrupació, conta alguna de les anècdotes que va viure durant els viatges amb l'Empastre. En Colòmbia anàrem en un avió que tingueren que aterrissar en un aeroport que no n'hi havia ni torre de control. I entonces, pues, la gent s'assustava perquè no sabien on anàvem i resulta que els avions, clar, el portaven allí l'avió perquè sabien d'això, però la gent que anava en l'avió no sabien on estàvem. Amb els seus famosos popurris musicals i les peces que interpretaven, l'Empastre ha conformat un espectacle singular dins de la musicologia clàssica i humorística valenciana del segle XX, que es recordarà durant tota la història. Adiós, amigo. Adiós, amigo.